Aquí fan educació física i també dormen a l'hora de menjador. Una i més, l'Escola El Soleil va organitzar el dimarts 1 de març una jornada de portes obertes als pares i mares interessats en apuntar els seus fills al centre, que es troba per sobre de la mitjana de Catalunya en els resultats de proves externes de les diferents competències avaluades. Els tres objectius bàsics de l'escola són la millora del rendiment acadèmic buscant l'excel·lència, normalitzar l'ús de les noves tecnologies en el procés d'aprenentatge i la millora de l'ús comunicatiu de la llengua anglesa, ja des de P3. Enguany, el centre ha estat escollit per participar en el projecte ILEC, mitjançant el Pla Nacional de Lectura que impulsa el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Doncs millorem any rere any els nostres resultats. En els resultats de competències externes, de proves externes, estem per sobre de la mitjana de Catalunya i per sobre de la mitjana dels resultats de la mateixa tipologia que nosaltres, i per això ens han escollit aquest curs per iniciar una formació de centre, millorar encara més i anar cap a l'excel·lència pel que fa a la comprensió lectora, que és un projecte ILEC que ens obliga al claustre a formar-nos durant tres cursos. Hem començat aquest curs. I per una altra banda ens han escollit també per fer unes proves a nivell internacional, en les quals participa Catalunya per primera vegada oficialment. Es fan cada 5 anys i també són unes proves de comprensió centrades en el nivell de quart, i d'aquí 2 anys sortiran els resultats. És una tipologia de proves com les proves PISA, que una miqueta el que fan és catalogar com està la situació del sistema educatiu català dintre de l'entorn internacional, no? I nosaltres serem una mostra de 50 centres configurada per 50 centres de tot Catalunya. El Soleil, què ofereix als pares i mares dels alumnes que venen per primera vegada al Soleil? Home, doncs el que intentem oferir-los és, d'entrada, tenir un primer contacte amb unes portes obertes, que són les que hem fet, doncs, i obrir-los la nostra escola i explicar-los això, els nostres objectius, la nostra manera de fer, els nostres projectes, i després fer-los una acollida a poc, que s'inicia des d'aquestes mateixes portes obertes fins a l'inici del curs següent. Abans de l'inici tenen la matrícula, i junt amb la matrícula fem una jornada d'intercanvi on aquests alumnes, per exemple, que iniciaran el curs a P3 el curs vinent, venen a la nostra escola un matí i comparteixen una estona amb els alumnes actuals de P3, esmorzen junts, els hem preparat una representació i és una primera presa de contacte, i després, a més, tenen una reunió individual amb la mestra que tindran el curs vinent i una reunió general de curs, tot això abans de començar el curs. Per tant, tota la informació necessària per començar amb tranquil·litat el curs següent. Al llarg de tot el curs, el Soleil vertebra la seva estructura d'ensenyament en base als temes acadèmics, però també a partir d'una sèrie de projectes que tenen per objectiu fomentar l'interès per aprendre, motivant la iniciativa i l'autonomia dels alumnes. Aquests projectes reben el nom de projectes d'escola. Perquè nosaltres intentem arribar a un equilibri entre l'ensenyament que pot ser amb una eina tradicional com pot ser el llibre de text amb el que són els projectes d'escola. Hi ha grans projectes d'escola com són el projecte que portem arrossegant i que formen part de la nostra cultura de centre des de fa anys, com és el tema de la incorporació de l'anglès, que hem parlat, la reutilització de llibres, el projecte de biblioteques escolars, el projecte de l'eix transversal. Aquestes són uns grans projectes de centre, però després a cada nivell, a cada cicle, hi ha tota una altra sèrie de projectes que també es treballen i que també formen part del nostre, el que nosaltres entenem, ensenyament transversal o competencial, com pot ser la tutoria, millorar la tutoria individualitzada, projecte Escolta'm, que es fa a tots els nivells i anem pujant cap amunt, i ja aquest curs s'està implementant al nivell de tercer i el curs vinent es començarà a fer a quart, com hi ha tota una altra sèrie de projectes, apadrinaments lectors, lectures compartides, hi ha tot un altre seguit de projectes que configuren la nostra manera de fer. Nosaltres vam començar a treballar ja des de P3, per tant ja fa uns quants anys que tenim experiència en l'inici del treball en llengua anglesa a P3, des de P3 fins a 6è, però a part pretenem, tot i que és complicat, perquè és complicat perquè la dotació del personal tampoc és la dotació que hauria d'haver-hi, necessitaríem més especialistes, per incorporar la llengua com a ús comunicatiu en altres àrees. Però ho estem fent, i ja fa un parell de cursos que ho fem, per exemple, amb visual i plàstica, amb els tallers de plàstica, a tota la primària hi ha un taller que el fem en anglès. Gràcies, no a la dotació del departament, perquè la dotació és de dos especialistes, sinó perquè tenim la sort que hi ha altres mestres al centre que també tenen l'especialitat en llengua anglesa i podem fer. Cooperem amb la biblioteca municipal, tot això configura una miqueta el que és el pla lector d'escola. Quan dic apadrinament lector és que hi ha alumnes
que fan de padrins, alumnes de 6è i de 5è, que fan de padrins d'alumnes de P5 i de 1er que estan en el seu en ple procés d'autoscriptor. No? I això ajuda molt, motiva molt els alumnes perquè puguin superar aquest procés. Les activitats extraescolars que ofereix el Solei, quines són? Les activitats extraescolars que ofereix hi ha un gran ventall. Bàsicament són gestionades per l'AMPA i s'ofereixen tant en la franja del menjador, que hi ha 2 hores i mitja, aquestes són bàsicament, hi ha una extraescolar de robòtica, que és molt demanada, una extraescolar d'escacs, que és nova aquest curs, i una extraescolar d'anglès, també des de P3, tot això, i es fa en la franja del migdia. Són potents. Són importants aquestes, i després també hi ha tot un altre seguit esportives i no esportives que es fan a la franja de tarda, després de que va la jornada lectiva a les 4:30 fins a les 5:30 de la tarda, com pot ser pues, gimnàstica, ball, iniciació esportiva, bàsquet, futbol, tot un seguit d'activitats que es fan. Actualment el Solei compta amb 274 alumnes matriculats, però han arribat a tenir prop de 290. Des que es va fer l'ampliació de l'edifici, l'escola compta amb totes les instal·lacions necessàries per a ser un centre de doble línia. És a dir, poden doblar les classes per cada grup en tots els cursos, des dels 3 d'infantil fins al 6è de primària, a més de totes les aules d'especialitats, gimnàs i aula de psicomotricitat. En cas d'estar interessats, heu de saber que el període de preinscripció estarà obert des del 30 de març fins al 7 d'abril, període en què es podrà fer la sol·licitud de reserva de la plaça. La matriculació es podrà dur a terme des del 13 al 17 de juny i la quota de material escolar oscil·la entre els 70 i 75 euros anuals. En teoria els pares no han de pagar res, el que passa és que sí que hi ha una petita quota per material escolar que ho centralitzem nosaltres, que són al voltant de 70 euros primària, 75 infantil per tot el curs, i aquí entra, no hem de pensar només en el material típic com som el bolígraf, el llapis, la goma, ho vam comentar ja a la reunió, sinó que inclou pues, tot el material de plàstica, que és molt, de tallers que es fan servir, d'impressions, tota una altra sèrie de coses que es fan servir pues, per tots els projectes i per tota la nostra dinàmica de centre. Això per una banda. I després hi ha els llibres de text. Els llibres de text són, estem, com que tenim el nostre projecte de reutilització, pràcticament els hi surt a cada nivell quasi bé un 30 o un 40% més econòmic que el que hauria de sortir. Podem pensar que uns llibres de text complets de totes les matèries per primària podrien estar al voltant de 300 euros i en el nostre cas pues, estan, pues, no sé, entre 160 i 180 euros per nivell. Per fer el projecte IE, que és un projecte oficial del Departament d'Ensenyament, per la millora dels resultats en línia.